Benvinguts una setmana més al podcast sense pròrrogues, gestos per repassar l'actualitat esportiva dels equips catalans, els de casa nostra. Comencem. Som-hi! I ho fem explicant, Aleix, el primer match ball salvat de Parralo, aquesta victòria del Nàstic de Tarragona 1-0 contra l'Ibiza del mític BB. Es van avançar els de Tarragona amb un gol una mica estrany, no? El gol còmic, és el gol còmic de la jornada. Ja fem el petit spoiler, però és que és el gol còmic de tots els que veurem avui. Totalment. Un Jaume Jardí que acumula 9 gols en Lliga, és el tercer màxim golejador del grup. Va haver pitada de la parròquia grana als seus jugadors, també a la directiva, perquè la situació s'ha de revertir i doncs sembla ser que els jugadors van posar... Van reaccionar. Sí, van reaccionar, van sumar els 3 punts necessaris importantíssims, tot i que Dani Rebollo, el porter, va fer una gran actuació salvant el conjunt grana i la fuetada de Bebé, la mítica de sempre. L'habitual. Al 95, xut des de fora de l'àrea. Amb l'esquerra, crec que és a més. Al travesser, bueno, hagués pogut ser desesperant pels tarragonins, però finalment victòria molt important a casa. I continuem amb més resultats. Empat a 0 entre el Sabadell i l'Alcorcón. L'Alcorcón, que visitava la Nova Creu Alta, el camp del líder, i va fer un partit d'equip que va venir a blindar-se. Amarrategui. Sí, partit d'Amarrategui, de visites al camp del líder en blindo defensivament i que no passi absolutament res, i això és el que va passar. El Sabadell ho va intentar de totes les maneres, però no va ser possible. Li van anul·lar un gol al minut 23 a Carlos García per un fora de joc dubtós, o almenys que costa veure... Es va trigar bastant en donar el fora de joc, perquè des del bar estava mirant, van trigar uns quants minuts. I una dada important, no, Aleix? Sí, la dada estranya o curiosa és que el Sabadell porta 6 empats a la Nova Creu Alta amb resultat ulleres, 0-0. Increïble. És una xifra que comentàvem fora de micròfons, no, Rubén? Que si haguessin aconseguit 3 victòries d'aquests 0-0, estaríem parlant d'un Sabadell pràcticament equip de segona divisió, però vaja, és la màgia del futbol. Una porteria més a 0. Una porteria més a 0 i tots contents perquè de moment el Sabadell continua líder. Proper compromís dels arlequinats, diumenge a 6:15 de la tarda a casa contra el Joventut Torremolinos, oportunitat de suma de 3. I de no empatar una altra vegada a 0. Això no ho descartem. Ja ho veurem. L'altre partit de l'equip català de Primera Federació del grup 2 va ser el del Cartagena 2, Europa 2. Un puntàs, si t'ho diuen al principi de temporada, que empataràs al camp del Cartagena, però veient com anava el partit, doncs sap una mica... Aquest 0-2 inicial... Claro, el gol de Maicas, després del segon de Jordi Cano, que continua a lo seu, 11 gols. Gol de killer, d'estar allí. Sí, és el segon màxim golejador del grup, a només 2 d'Arnau Ortiz, del filial de l'Atlético de Madrid, que porta 13 i és un jugador brutal. Més jove, més elèctric... Destacar, Aleix, l'actuació brutal de l'argentí Flere, que va salvar els mobles i va salvar, ho diem clar, una golejada del Cartagena a l'Europa. Sí, perquè Flere va fer parades de tot tipus, des de fora de l'àrea, palometes, estirades, un 1 contra 1 que salva, no sé si és a Rahmani o un altre jugador del Cartagena, espectacular. I bé, el Cartagena, que això sí, va fer la seva feina amb un doblet de Rahmani, que ho va intentar una vegada amb Flere i no va poder, a la següent sí, el va driblar i va marcar, i al 77 que posava el 2-2 definitiu. I aquí jo, Aleix, vull obrir un debat, perquè els 3 porters, tant el del Nàstic Dani Rebollo, com el de l'Europa Juan Flere, com el del Sabadell Diego Foli, estan fent una bona temporada. No sé amb qui et quedes. Recordem que l'Aleix era porter de futbol sala, coneix també les habilitats que poden tenir els porters. Jo tinc un de preferit i és el Diego Foli perquè s'està cascant una temporada brutal i també és un dels jugadors que m'agrada, que no té molt joc a xarxes socials. Actiu a Twitter. Jo no em quedaré amb Foli, sinó que em quedaré amb Flere, perquè l'hem pogut veure en directe diverses vegades i és un porter d'aquests argentins canxeros que sap quan perdre temps, però no és d'aquests porters molestos de que només perd temps i no pare, sinó que és tot el contrari, que fa aturades sensacionals, 1 contra 1, xuts des de fora. A més, crec que és un porter que agrada molt a la grada de l'Europa. És aquest jugador número 12 que ajuda a vincular-se amb la grada i també crec que és un jugador que està molt present amb la plantilla, que fa molta química i jo em quedo amb Flere i també farem una menció especial a Dani Rebollo, perquè tot i que no ens quedem amb ell, que al final això són opinions personals, és un altre tros de porter al qual el Nàstic de Tarragona també li deu punts aquesta temporada.
Totalment. Repassem breument la classificació. Un Sabadell que continua líder amb 42 punts, l'Europa quart a la taula amb 33 i el Nàstic que té 28 punts i es troba en la 13a posició, però és que està tan sols a 4 punts del playoff. És una lliga de bojos. Però també ho hem de dir que està a 2 del descens. Sí, no ens passem d'optimistes. Però es parla de la Liga Hypermotion. A mi que me la treguin i me donin la primera red. Dóna'm el futbol de fan, que aquí les coses estan ben calentes. Baixem de categoria i ho fem repassant el partit del líder, el Poblense, que va guanyar per 1-0 al Barça Atlètic. Resultat sorprenent, principalment pel resultat, perquè va ser 1-0. Es van avançar els de Sa Pobla amb un gol d'Onofre. Prèviament el Barça Atlètic que havia rematat al pal, però bé, els 3 punts que de moment es queden a Sa Pobla i el Poblense segueix líder. A més, Rubén, em portes una estadística d'aquestes guais del Barça Atlètic. Bueno, més que guais, negativa. Sí, en aquest cas és negativa perquè els de Belletti no guanyen com a visitants des del 30 de novembre, ho van fer al camp del Barbastro, que van guanyar 0-2, però des de llavors empat al camp del Baleares, aquell 4-4, la derrota contra l'Alcoyano, la derrota contra el Reus i aquesta contra el Poblense. I la setmana que ve, que es pot ampliar la mala dinàmica com a visitants, visiten el camp del Terrassa. Així que els de Belletti, que si volen la primera plaça, han de començar a espavilar. Han de començar, sí. Doncs seguim amb més partits. L'empat a 1 entre Unió Esportiva Sant Andreu i Terrassa. Un partit andreuencs, egarencs, ja ho sabem, amb molta polèmica. Poseu als comentaris que vau opinar d'aquest partit, era penal o no, era vermella o no, però ara farem el petit resumen. Correcte. Bé, el gol de Van den Herik, que està en un moment de forma espectacular. Gol de Killer al primer pal. Sí. El Sant Andreu, que va veure en concret Pau d'Arbre la segona cartolina groga, polèmica per alguns altres no tant. El penal del Sant Andreu provocat per Walid per segona vegada consecutiva, transformat per Alexis García, doncs pels egarencs que no els hi semblava. Per mi és una mica justet, sincerament, però pot haver un mínim contacte que pot... Si l'àrbit el va xiular, per algo serà. Està clar, però que va haver molta polèmica i volem que ens deixeu també les vostres sensacions perquè és un partit que després per xarxes socials doncs va haver una mica de... Va estar bullit. I important destacar que el Terrassa ha renovat a Oriol Alsina fins al 2028, per tant, el projecte d'Alsina amb el Terrassa que sembla que s'allarga i invita a l'optimisme perquè potser aquest any no és el de l'ascens perquè amb canvi de míster és difícil, però el Terrassa que posa els diners sobre la taula i aposta per un tio que et dona ascensos o que almenys et fa estar allí. No, i que al final renovar un entrenador en aquestes categories fins a 2028, és a dir, dos temporades més, és sinònim de projecte, és sinònim de que les coses estan sortint bé, de que agrada, i a nosaltres que també ens encanta que Oriol Alsina condueixi i sigui el líder d'aquest Terrassa. Seguim més resultats. Mal partit del Reus Futbol Club Radís contra el Castelló B, en un partit que es van avançar per 2 vegades al marcador i el Castelló B, un equip que estava en descens, t'aconsegueix remuntar el partit. No sé com ho descriuries tu, això, Rubén. Bé, el Castelló B és un equip que fa molts gols, que juguem molt a l'atac. El que no pot passar, i més jugant a casa, és que el Reus avanci per partida doble, mitjançant de Kenneth, un jugador molt important, i et remunti el partit un equip que està pràcticament en descens. Gols de falta de connexió, perquè el gol de Castelló és rebot d'una falta que dona al pal i s'aprofita a terme, i després el penal també és justet, Xavi Jaime potser peca de no ser defensa i l'àrbit que el xiula i el transforma al Castelló B. Per tant, una mica més de força, Reus, home, que volem que continueu allí perquè creiem que us ho mereixeu i aquests 3 punts que us haureu d'haver guanyat. Que tenen plantilla per estar dalt, totalment. Repassem més partits, la victòria contundent i sorprenent, m'atreveixo a dir també, perquè jo no donava un duro pel Girona B al camp del sempre complicat Andratx, doncs 0-3, mira, me menjo les paraules. El primer de Javier Sarasa, Carles Garrido, als 3 minuts següents va ampliar avantatges i al 47, a la represa, Papa va, l'Andratx, que es va quedar amb un home menys al 53, però ja perdien 0-3 i 3 punts molt importants pel Girona B. Sí, perquè a més és fons de l'Andratx i el Girona B que agafa una mica d'aire, que estaven en aquestes zones tontes, estaven. Victòria molt important de l'Olot al camp de l'Alcoyano, un autèntic assalt al Collau, perquè l'Olot encadena 2 victòries consecutives que els fan sortir del descens i situar-se ja molt lluny d'aquesta zona, encara així jo crec que patiran, i ho van fer mitjançant Marc Mas i Pau Salvans, que va fer el segon gol al 90,
i l'Alcoyano, que es va quedar amb un jugador menys al minut 82 per l'expulsió de Loren. I destacar que l'Olot patirà perquè és un equip que sempre està Acostumat a a patir. la zona baixa, però és que la seva davantera, Rubén Henry, Marc Mas, Nuja Marón. Nuja Marón, Pau Salvans i Carlos Martínez, o sigui, S'han de repartir els gols com per salvar l'Olot. sí, l'Olot s'ha de salvar i Pau Salvans, l'ex del Sant Andreu, que ja està picant des dels primers partits. Repasso ràpidament, Aleix, el partit entre l'Ibiza i l'Espanyol B, 0-1, victòria del filial Perico, gol del central Adama Tim, i que es posen a 2 del play-off, que doncs, el marca el Barça Atlètic i l'etern rival, no? Doncs, A veure, l'Espanyol B, que també vol quedar per damunt del filial culer. Sempre passa. I continuem amb més partits. La victòria de l'Atlètic Lleida contra la Unió Esportiva Porreres per 2-0. Es van avançar l'Atlètic amb un gol de Quim al minut 4 i Jordi Ortega de penal, que feia el segon. Victòria en el debut de Jordi López com a nou entrenador i un partit no amb polèmica però sí amb successos. Sí. Al minut 80 es va lesionar l'àrbitre principal després d'un xoc amb un jugador visitant. El partit que va ser aturat durant 20 minuts i es va haver de trucar a un àrbitre de Lleida que va fer d'assistent, doncs el Marc Fernández, un excompany meu de gremi, quan jo feia d'àrbitre, doncs que va debutar a la segona federació, en aquest cas com a assistent. Podries haver estat tu l'àrbitre, no? Li haguessis donat 3 gols al Porreres. Jo estava narrant el Tona Lleida, que després el repassem. Som-hi amb el repàs de la classificació. El Poblense, que continua líder, a 3 punts només del Baleares, i el tercer, que és el Sant Andreu, a 4 del líder i a 3 de no fer playoff. En aquesta zona de tanteig, el Sant Andreu. Quart és el Reus, que amb 2 derrotes consecutives ocupa la quarta plaça amb 33 i tanca el playoff el Barça Atlètic amb 32, l'Espanyol 6è a tan sols 2 punts de fer playoff, el Terrassa 8è també a 2 amb 30 punts, el Girona B, ara sí, en zona de ningú, 9è amb 27 i l'Olot, que agafa aire a la 10a posició amb 26 i esfonsat, però traient una mica al cap perquè encadena 3 partits seguits sense perdre's l'Atlètic Lleida en la 16a posició amb 18 punts. Però costarà molt Esperem que costi. Que salvin. Encetem la tercera federació i ho fem destacant la victòria per 3-0 del Peralada contra el Cornellà, un Cornellà que sent líder doncs, ha perdut el primer partit després de 13 encontres. A més, jugava sabent que tots els equips havien empatat o perdut, perquè Badalona i Ospi també ho veurem. Però han punxat els de la zona de dalt perquè què va fer el Badalona, Aleix? Empat a 2 entre el Badalona i el Cerdanyola, un partit que es va posar molt a favor pels homes de Pedro Dólera, perquè al minut 29 Adam Cherry, o com es digui, no sé dir de tot bé la pronunciació, es va gairebé autoexpulsar perquè va fer una falta al 19 i una altra al 29, amb un menys el Cerdanyola, que va començar a jugar millor, i després d'una cantada, perquè ho podem dir, una cantada de Carlos Azón, s'avançava el Cerdanyola mitjançant Sánchez, abans del descans un bon cop de cap de Pimentel que feia el 2-2, Javi López, que havia entrat des de la banqueta, es suspenia a l'aire i marcava un molt bon gol, va estar a punt de sentenciar el partit del Cerdanyola amb un menys. Molt bon jugador, eh? Molt bon jugador. Molt bon va intentar un xut des de mig del camp que va anar al travesser, que si arriba entre això es cau el municipal de les Fontetes, i al minut 89, Juaco Peñalver, que havia entrat des de la banqueta també, i va ser molt desequilibrant, que va empatar el partit, i crec que és un punt insuficient per dos conjunts. Sí, totalment. Més partits, Manresa 1, Vilassar de Mar 0, el gol que es va fer de Rogà, Banta, al 89, un jugador que ha estat lesionat durant moltes setmanes, ja va entrar i va tenir uns quants minuts la setmana passada i aquesta en va tenir 20 i va donar el gol de la victòria a un Manresa que situa tercer i que també vol lluitar pel liderat. Llegar i besar el santo, que va fer Banta. És un extrem que m'agrada bastant i doncs, ens alegra que pugui continuar fent gols. Repassem l'empat a 1 entre Tona i Lleida, una part per cada equip. La primera va ser pel Tona, que al minut 25 de partit s'avançava amb un gol de Marc Roquet. Una molt bona vaselina, molt bona picadeta. I un davanter que es movia força bé. Però després, a la represa, concretament al minut 60, Pau Russo, que feia un molt bon gol des de la frontal de l'àrea, la sortida d'un córner i donava un punt al Lleida, que tot el que sigui sumar fora de casa és importantíssim. Benvingut. A més, el camp del Tona complicat, gespa natural, però camp desgastat. S'ha de jugar allí i sempre és bo puntuar, sí.
Continuem amb més partits, la victòria de l'Europa B contra l'Escala, remuntada dels de Gràcia, això sí, partit farcit de polèmica i tota la segona part. S'avançava l'Escala amb un gol en pròpia de l'Europa B, de Cardelus, i empatava l'Europa B mitjançant el punt de penal Marc Anglès i posteriorment Ayman Bousit, això sí, penals bastant polèmics, sí. i al 84 Comte, que sentenciava el partit, gol de Killer, d'arribar a una profunditat a l'àrea i posar la poteta, i ho hem de comentar perquè va haver fins a 3 expulsions. Partit molt i molt polèmic i molt carregat. 7 grogues, si no m'equivoco, sí, i 3 vermelles, així que partits també... Calentet. Que ens agraden aquests partits també. Victòria molt important del Canvi d'Alet, 2-1 contra la Montanyesa, s'avançaven els locals amb un gol de penal del seu capità, Michel Owono, un bon central, ho empatava el 53 Linares, que també acumula uns quants gols Jonathan Linares, bon jugador, bon futbolista. I al 70 Zaid, un jugador que també em va agradar molt en directe, doncs donava els 3 punts al Canvi d'Alet. L'Hospitalet, que no acaba de donar amb la tecla, encadena diversos partits sense guanyar, un equip que està condemnat a estar dalt, i aquest cap de setmana empat a 0 contra el Mollerussa, però jo crec que el problema no és el resultat, sinó és tal com va ser el partit, perquè el Mollerussa va dominar, no? Almenys va tenir les ocasions més clares, i no sé tu, Rubén, però jo d'aquest Hospi espero bastanta més cosa, i per mi era un dels candidats a quedar líder i està començant a baixar les marxes, no sé com ho veus tu. I sobretot per com s'han reforçat, no? Amb el davanter, l'Ignasi Kerr i tota la pólvora que tenen encara ens queden uns dies de mercat. Amb Flavio, està també Carlos Martínez, un equip que a casa s'hauria de fer més fort. Va tenir una ratxa que feia més gols, però aquest cap de setmana el Mollerussa va mereixer la victòria. Sí, no. Porten 2 punts en 12 partits, l'Hospitalet. Per tant, també el Mollerussa que ha donat amb la tecla amb aquest nou míster, també li hem de donar mèrits a l'equip del Pla de l'Urgell, que no es confonguin amb Olle. Més partits, l'empat a 0, empat a res entre Fundació Grama i Vilanova i la Geltrú, i hem de comentar que el Vic contra el Sant Cristóbal va quedar suspès, no sabem encara estarem atents la data, per comentar-ho. Sí, estarem atents, però el temporal es va haver de suspendre. Repassem ràpidament la classificació amb 36 punts. Líder el Cornellà, també amb 36, colíder el Badalona. Amb 33 està el Manresa, l'Hospitalet amb 31, perdent una mica de corda, i tanca el playoff el Vilanova i la Geltrú amb 30 punts. Això sí, l'Escala, que també vol el playoff, perquè està amb 30 i hi ha molts equips en zona de ningú, però ens anem a baix de la taula. Està el Vic amb 15 punts i un partit menys, el Lleida amb 16, el Cerdanyola amb 16, el Moll amb 17 i l'Europa B, que va guanyar i ja en té 19. Estarà molt igualada aquesta, ja tant per dalt com per baix. Ho comentàvem abans de la primera federació, aquí també està la cosa maca. Passem ja al bloc de futbol femení i obrim amb la victòria del Badalona Women al camp del Madrid Club de Futbol, partit que has de guanyar, perquè a més era un equip que estava per damunt a la taula, i ho van fer al minut 43 amb un gol d'Itzi, després d'una centrada que agafa molt aèria de Sonia Majarín, i el gol de Killer d'Itzi Pinillos, que dona els 3 punts al Badalona Women i agafen més aire i es posen en marxa pel partit de Copa de la Reina contra la Real Societat. Doncs estarem pendents d'aquest partit de Copa de la Reina. També va jugar l'Espanyol contra el Tenerife, empat a res, empat a 0, resultat Ulleres, i un Barça que no va jugar aquest cap de setmana perquè va guanyar la Supercopa al Madrid per 2-0, i el partit corresponent a aquesta jornada l'havia jugat el passat 14 de gener contra l'Atlético de Madrid i va ser una golejada 5-0, classificació. Per mi, fins i tot, al Barça li haurem de restar un parell de partits, que juguin com amb un hàndicap. I encara així li treurien 4 punts al líder. Un hàndicap de menys 10 punts encara la guanyarien. Encara seria imagina. Un Barça que està líder amb 48 punts i tan sols 4 gols en contra, n'ha fet 81, una barbaritat. És una passa, 81 gols en 17 partits. Algun dia farem números d'això. Sí. A mitja taula, Badalona Women en 8a posició amb 23 punts i baixem una mica fins a l'11a posició. L'Espanyol amb 20 punts, podia haver guanyat el Tenerife i més jugant a casa, però al final 0-0 al marcador. Primera federació femenina. Sí, fem un repàs express, victòria de l'Anem al camp del Villarreal i les lleidatanes que ja surten del descens, efecte Rubén López, però este no, otro. No, jo encara no estic curtit com a míster. L'Europa, que va guanyar per 2-0 a l'Albacete Fundación, victòria que ja els hi tocava, però que segueixen en descens,
i el Tenerife B, que va guanyar el Barça sorpresivament, però com portem dient durant tots els programes, el Barça que no pot pujar, per tant és un resultat insuficient. I bé, un Barça B que és co-líder amb 34 punts, a 2 del líder que és l'Alavés, i després l'AEM, que ha sortit del descens, té 17 punts, i l'Europa, que haurà de lluitar una mica més per sortir del descens, en té 14. I anem amb una secció que va agradar molt la setmana passada. Aquesta l'estreno jo i porto a un jugador que... També molt bo, aquest. Sí. Sergi Armero, jugador davanter del Tarazona, de Primera Federació, del grup 2, el format a la cantera del Lleida i prèviament que havia estat a l'AEM, doncs després del seu pas a la cantera del Lleida se'n va anar al filial de l'Eibar. L'equip Armero, bon lloc per formar-te. Correcte, sí, passar fred. Bona elecció, Sergi. I fent també referència al seu cognom, no? Armero, sí, també. Totalment. Al Huesca B després va anar i va fer 10 gols a la tercera federació. S'han de fer. Recordem que té 23 anys, així que quan estava al Huesca B en tenia menys i fer 10 gols amb 19-20 anys doncs està molt bé. I després se'n va anar al Recreativo de Huelva, va jugar l'any passat a Primera Federació, tenint un rol més de revulsiu. Però bueno, amb aquesta edat a Primera Federació i al Recre has de jugar-hi. Va aconseguir 3 gols i aquest any ha estat a Primera Federació amb el Tarazona. Tampoc és que sigui titular del tot, però aprofita molt bé les seves oportunitats. 5 gols, una assistència, un jugador d'aquestos davanters... molt guerrers. A mi, jo que l'he vist en directe m'agrada perquè és molt guerrer, és molt modest pels centrals. És físic, sap rematar bé, es posiciona bé per trobar les pilotes adequades, no? Per acabar rematant. A mi és un jugador que m'agrada molt i també un puntet de casa nostra, no? Lleidatà, doncs també li podem de la nostra generació, una mica de... al qual segur que ens està veient i li enviem una forta abraçada. En canvi, el jugador que porto jo és Kenneth, el recent fitxatge del Reus Futbol Club Radis. Per mi, un autèntic encert de la direcció esportiva, un jugador que molts us sonarà perquè és format a l'Espanyol B, ha jugat molts anys allí, això sí, també va jugar un parell d'anys, un anyet al Real Madrid Castilla i a l'Internacional de Madrid, aquell que rondava per primera i segona federació, i un jugador que ve del Real Múrcia, que no ha tingut la continuïtat esperada després de sortir del filial Perico, i el Reus, que de moment està fent les coses molt bé, 4 partits, 3 gols que s'han de fer. Bones xifres. I ha arribat amb bon peu i a més permet-me destacar que és un jugador que ha debutat amb el primer equip de l'Espanyol, que no ho fa tothom, per tant, l'espineta de debutar com a professional, que Kenneth se l'ha tret. 24 anys, vull dir, té molta projecció també, el bo d'en Kenneth. Anem amb els premis del Sense Pròrrogues aquesta jornada i l'MVP de la jornada, a l'Eix, li hem de donar aquesta jornada a un porter. Sí, i ho dic jo que sóc porter, i donem a Juan Flere, el porter de l'Europa, que com ja hem esmentat abans, va fer una autèntica exhibició que no va evitar que l'equip empatés, però almenys no va perdre. Per tant, el premi del Sense Pròrrogues és per Juan Flere, un porter que ens agrada molt. Sí, el gol de la jornada ens hem quedat aquest cap de setmana amb el de Pau Russo al camp del Tona, un rebot que cau a la frontal de l'àrea, doncs té la delicadesa de controlar i ajustar un xut fort, potent, sec, a la porteria de Carlos Cravioto, un mític porter de 42 anys, que no va poder arribar malgrat la seva estirada, així que el gol de la jornada que va pel bo de Pau Russo, que ja acumula uns quants gols aquesta temporada. I el millor desplaçament, tot i que hem tingut algun dubte, però ens hem decantat pel desplaçament de l'afició egarenca al Narcís Sala, perquè eren una bona colla i van veure un bon partit dels dos equips i del seu equip. Per tant, el premi a millor desplaçament de la jornada és pel Terrassa. I que sempre ens agrada veure gent, tant al gol nord com al gol sud del Narcís Sala, perquè són dos gols que inviten a que vagi la gent, i sabem que l'afició andreuenca mai falla, els egarencs que tampoc ho van fer en l'empat a 1 al Narcís Sala. I el partit destacat de la jornada és el Terrassa-Barça Atlètic. No sé si t'atreveixes amb algun resultat. Doncs veient la dinàmica que comentàvem del Barça Atlètic com a visitants i veient que el Terrassa sí que té un projecte de veritat i un entrenador com cal, doncs jo li dono els 3 punts al Terrassa per 2-1. Per 2-1. Jo crec que el Barça Atlètic, no em preguntis per què, però acumularà un parell de partits seguits sense marcar i serà un 1-0 simple, i amb el golejador no m'atreveixo a mullar-me. No sabria què dir. No en sabem tant. Perquè diria un davanter i marcaria el centre. Totalment. Aleix, porta'm la samarreta d'aquesta setmana que m'han dit
que ens hem d'anar fins a França. Sí, ens anem fins a França, però no marxem molt lluny de Catalunya perquè ens n'anem fins a Toulouse, amb aquesta samarreta del Toulouse Futbol Club, una samarreta que és molt de futbol sala, no? Perquè és negra, però amb una tonalitat molt fluorescent, amb aquest color rosa. Jo la vaig veure a la tenda del Toulouse quan vam anar amb els nostres amics de l'institut, al qual els enviem una forta abraçada. I bé, samarreta rosa, amb Le Triangle, un patrocinador mític, un Toulouse que aquell any tenia autèntics rockeros com Ben Yedder, Braithwaite i un equip que fa un parell d'anys li va guanyar una Copa de França al Paris Saint-Germain, que li has de guanyar. A més, té aquest toquet del Polito, el logo de la bandera de Toulouse. A mi m'agraden molt aquestes samarretes amb el polo, la veritat. I recordem-ho, una samarreta de la temporada 15-16, no? 15-16, molt antiga, És la retro. tercera equipació? És la tercera equipació, correcte. Jo la feia servir al FIFA, a l'Ultimate Team, quan Ben Yedder anava xetadíssim, doncs aquesta portava. Jo tenia un IF, una locura. Acumulem ja 14 samarretes, eh? 14 samarretes, sí, programes, sí, 14 samarretes. Tenim un fotimer i ens agrada sempre ensenyar-les. Algun dia la podem sortejar. Ara que som 500 a TikTok, a veure si a Instagram arribem a una bona xifra i podem fer un sorteig guapo. Aviat noves cosetes i esperem també que nous partits en directe, no? A veure si podem anar al camp del Terrassa, que ens ho han dit bastant, si podem tornar al camp del debutar a Can Dragó, tard o d'hora. Debutar a Can Dragó. M'agradaria anar també al camp del Nàstic. Sí, jo el del Terrassa, perquè no he estat mai i és una espineta que em vull treure, però vaja, jo tampoc he estat les circumstàncies de tots dos treballen cap de setmana fa que ens puguem organitzar com puguem, sempre veiem els resuments dels partits, moltes vegades sintonitzem Radiomarca on ens expliquen tots els marcadors, per tant, bé, fem el que podem, fins on els límits arribin, però nosaltres que ens agrada donar veu al futbol català i ho fem mitjançant les nostres xarxes socials. Així mateix. Doncs un programa més de Sense Pròrrogues i ens escoltem i ens veiem la setmana vinent.